La jornada de dissabte va començar a Vandellòs amb un partit de futbol de primera divisió infantil entre l'equip local i el Futsal Pax Tarragona, que va finalitzar amb victòria del club de futbol sala de Vandellòs per 3-1. A les 11 del matí, el pallasso Pep Callao i el grup musical Pepsi Colen van oferir l'espectacle infantil Marramango. Així, a la pista roja del poble, els petits i les petites de casa van poder gaudir d'aquesta proposta amb música, animació, malabars i un toc d'humor. Encara al matí, cap a les 12, el futbol va tornar a tenir el seu moment. Aquesta vegada, l'enfrontament va ser entre el club de futbol Sala Vandellòs i el Tecnovit Alforja en un partit de primera divisió juvenil on van empatar a 3 gols. A les 6 va començar el concert de tarda amb l'orquestra Swing Latino, que va incloure un espectacle musical de màgia i d'humor i que es va poder gaudir fins a les 9 de la nit al pavelló poliesportiu, com tota la resta d'actes seguint les mesures de seguretat sanitària i amb l'aforament limitat. Per últim, la banda Abans Sonats va fer una xaranga estètica a la pista roja per posar el punt final a la jornada de dissabte.